presentar la doctora Mariela Fargas, que és qui farà la primera conferència. La primera conferència presentarà la condició femenina a la Catalunya moderna. Per tant, abans de parlar en particular sobre les bruixes, parlarem d'un tema més general, com és el que ens presentarà la professora Fargas. Passo, doncs, a llegir el seu currículum. Mariela Fargas és professora titular a la Universitat de Barcelona, adscrita al Departament d'Història i Arqueologia, àrea d'Història Moderna. Actualment és coordinadora de l'assignatura Gènere i Història dins de la titulació d'Història i també dels cursos Dones de Barcelona a l'època moderna, impartits a l'àrea complementària Gaudí-UB. És també investigadora del Centre de Recerca ADUC, Teoria, Gènere, Sexualitat, de la Universitat de Barcelona i de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere. Fruit d'aquesta recerca, ha publicat els llibres Les dones a l'antic règim, llibre editat per la UOC, i com a editora també ha participat en el llibre Alternatives, Mujeres, Género, Historia. En aquest cas, el llibre ha estat editat per la Universitat de Barcelona. Ha col·laborat i publicat en revistes com la Women's History Review i Arenal, Revista de Historia de las Mujeres, amb diversos estudis sobre dones, matrimoni i relacions familiars a Catalunya i Barcelona en el segle XVI, del XVI al XVIII, que és la seva principal àrea de treball. Així doncs, sense més dilació, passo la paraula a la doctora Fargas, que ens parlarà sobre la condició femenina a la Catalunya moderna. Així doncs, té la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Abel, per aquesta presentació. I encara que és obligat donar les gràcies en general a l'organització, en realitat jo interiorment estic molt contenta que el comitè que ha tirat endavant aquesta interessantíssima jornada, tant la Societat Catalana d'Història Cultural, amb el seu artífex, que és el professor Pere Poy, i el Discrep, i en fi, tot el personal que forma part d'aquesta plantilla que l'ha impulsat, doncs ja els estic molt agraïda perquè per mi és un goig participar d'aquesta fita. Així, quan el professor Pere Poy em va comentar d'intervenir parlant de la condició femenina a l'època moderna, vaig pensar que es tractava efectivament d'una exposició en general sobre la història de les dones a la Catalunya del segle XVI i XVII. I és això el que he intentat plasmar en aquesta ponència. Una mica, ara això ha desaparegut, no? Sí, és que no es veu res. Ara? Val. És problema meu, no és problema ni de la casa ni de la sistemàtica. És un modus operandi diferent al que estic acostumada, per això. Doncs bé, és el que considero que havia de fer i que se'm va encarregar, parlar una mica en general, però tot i així cal distingir tres aspectes que són fonamentals. Quan parlem de condició femenina, la condició de les dones, com es veuen les dones, com es considera que han de viure les dones i en quin model pràctic s'hi han de veure, s'han d'emmirallar. I aquestes tres parts en què divideixo l'exposició, la ponència, és d'una banda la condició jurídica, perquè evidentment sense la qual les dones no podrien tenir ni una adscripció dintre de la família, ni una visibilització social, econòmica, etc. En segon lloc, el discurs moral, les característiques morals del model de dona. Per què? Perquè, primer de tot, aquesta moralitat influeix també la condició jurídica. I a més hi ha una particularitat que ara tot seguit comentaré, que és fonamental quan parlem d'època moderna. I finalment les diferències socials, perquè per molt que parlem de teories i per molt que parlem de condició
jurídica o condició moral de les dones, no serà igual la forma de viure aquestes condicions si parlem de dones de les aristocràcies, així en plural perquè són moltes, o dones que fins i tot passen gana, es troben entre els marges de la societat, etc. Així doncs, passo pantalla i començo ja, perquè el temps va volant, amb la condició jurídica. Hi ha una qüestió que vull comentar, primer de tot, abans de parlar d'això, i és la tesi general des de la qual s'ha intentat explicar la història de les dones a l'Europa moderna, a la Catalunya moderna, fonamentalment segle XVI i XVII, que són en els quals jo em basaré. I és la idea de que a l'època moderna hi ha una regressió de la situació de les dones, en tots els sentits, jurídic, moral, etc. I una regressió que té una lectura, i és la següent. És la pèrdua de capacitats, la pèrdua d'oportunitats. Aquesta tesi, tot i que és admesa, ha estat sotmesa a moltíssims matisos. Tants matisos que són de classe social, perquè entre les aristocràcies i burgesies aquesta pèrdua d'oportunitats no és tan acusada. En fi, un conjunt de matisos fins a l'extrem que ens obliguen a pensar que no és una tesi que puguem acceptar 100%. Sota el meu punt de vista, més que parlar d'una pèrdua generalitzada d'oportunitats i una regressió general, el que caldria parlar és que a l'època moderna, també a Catalunya, assistim al procés de requeriment sobre la dona. Un requeriment que és polític, un requeriment que és social i que també és econòmic. Què vol dir això del gran requeriment o el procés de requeriment? Significa que hi ha un procés d'exigència cada vegada més gran, de demanda cada vegada més gran a la dona, a les dones en plural, respecte del model que han de seguir. Dit col·loquialment, és una exigència terrible. Les dones, o gràcies a les dones, el marit governa la casa i el marit, políticament parlant, és el que representa l'autoritat en la societat en general. És el que representa l'autoritat, també en termes eclesiàstics, però és el que representa l'autoritat en un marc de govern que tendeix a la centralització i a la conversió en poders absoluts. Per tant, per deixar governar bé aquest espòs o pare o germà gran, la dona ha de seguir un model. Hi ha aquest gran requeriment envers la dona, políticament parlant. I després un gran requeriment moral. Hem de pensar que l'inici de l'època moderna representa la fi del gran debat intel·lectual anomenat la querella de les dones. Aquesta fi de la querella de les dones té lloc quan comença l'època moderna. És una nova etapa. I com se salda, d'alguna manera, aquest gran debat intel·lectual que té lloc dintre de l'Església, però també en un marc precortesà o cortesà, és a dir, també fora de l'Església, tot i que ambdós, òbviament, en aquells segles estan intrínsecament barrejats. Doncs se salda a favor de la imposició, és a dir, d'un nou gran requeriment envers la dona, d'un model virtuós que després tornaré a comentar. Per tant, més que regressió generalitzada, que sí es podria donar en alguns aspectes molt concrets, però no, insisteixo, globalment, hauríem de parlar d'un procés de requeriment polític, moral, social. Què representa la fi de la querella de les dones? Representa un moment molt explosiu. Cal, ho acabo de comentar, cal donar una solució a aquell debat. Els debats, tot i que es mantinguin en àmbits molt exclusius, com va ser la querella de les dones, percentualment molt minoritaris, van influint i les seves idees van calant en entorns polítics, eclesiàstics, de l'alta societat, i s'havia de resoldre d'alguna manera. I aquesta resolució és, torno a reiterar, el mateix concepte, el gran requeriment, l'exigència, finalment, de les dones de seguir un determinat model de comportament. D'això influirà força i ajudarà força a la consolidació d'aquest gran requeriment i aquest model exigent envers el comportament de les dones, privada i públicament, la recepció del dret romà. Per què? Perquè el dret romà aporta els instruments necessaris perquè l'autoritat, els poders, ja siguin eclesiàstics, ja siguin laics, o fins i tot els poders dintre de casa,
el poder del pare de família, el poder del marit, el pare, el germà gran, i sigui que sigui baró i governi la casa, doncs pugui desenvolupar o pugui exigir aquest gran requeriment. O sigui, són elements que es van encreuant entre si i que tenen lloc precisament a l'inici de l'època moderna perquè ens puguem imaginar una mica quin és l'ambient i quina és la situació que viuran aquestes dones. Les normes jurídiques, les condicions jurídiques. D'aquí es podria parlar moltes coses, no? Però primer de tot cal reiterar una mica quina és la filosofia que hi ha al darrere de les normes jurídiques, d'aquesta condició jurídica. I és una filosofia, és un conjunt de valors que òbviament venen de tota aquesta querella de les dones que us estic dient que hem passat i que encara arriba a l'època moderna. I aquests valors són la modèstia, en podríem esmentar més, però aquests són força singulars. La virginitat i l'astúcia semblen contradictoris, òbviament. Modèstia i virginitat és un comportament obligat, no vol dir que la natura de la dona significa això. És un comportament obligat. Per què? Perquè si no es desenvolupa el que precisament no es vol, que és l'astúcia, representada en la figura bíblica d'Eva. Per regular tot això, què calen? Evidentment calen normes jurídiques, però cal una família. Això és importantíssim, perquè és dintre de la família que els barons de la mateixa vetllaran perquè aquest comportament sigui efectiu i aquest comportament es correspongui amb les normes jurídiques que s'estan publicant i s'estan subratllant. I tot el que és fora de la família o provoca hostilitat. No és convenient perquè deixa a soles la dona perquè no sigui modesta, ni verge, i sigui astuta. És a dir, que desplegui les seves suposades malesars. Això, com a conseqüència, dintre del món normatiu, té un caire diferencial, la diferenciació dintre de la llei. Però és una diferenciació molt curiosa perquè no és només de gènere, és a dir, no és tractada la dona de manera diferent per ser dona respecte de l'home, sinó que és tractada de manera diferent segons la posició que ocupa dintre de la família, perquè no és igual la normativa que regula la seva vida, si és soltera, si és casada, si és vídua, si és donzella, és a dir, soltera però a punt de casar-se, o simplement soltera per sempre, de tota la vida. Cal dir que dintre de les normes civils hi ha un gran pes al dret supletori, i el dret supletori és el dret canònic, i també són normatius els valors que es despleguen des de la teologia moral, de manera que la idea de conditionem servitutis de Gracià, la dona té una condició servil dintre de la família i fora, o la idea de debet esse súbdito viro per part de Sant Tomàs d'Aquino, estan presents en totes les normes. En el cas català, des dels usatges fins a les constitucions. A més, tot això, clar, provoca una situació d'agnació hereditària. L'agnació què vol dir? El poder del baró a l'hora d'heredar, però simplement a l'hora d'organitzar la casa, el món domèstic. Vaig continuant. Aquesta diferenciació social i aquest diferent tracte dintre de l'àmbit de les lleis, l'àmbit normatiu, té però alguns matisos, perquè és veritat que el tracte diferencial, com a menor d'edat eterna, té com a conseqüència que no pot ser empressionada per deutes, les obligacions en què hagi subscrit, que sigui l'origen d'aquests deutes, es poden anul·lar, i és una situació que no gaudeix ni el marit, ni el germà gran, ni el pare, no gaudeix el baró. Aquí és un exemple que us comentava abans, que el procés o aquella tesi clàssica que diu que les dones a l'època moderna estan pitjor o que assisteixen a un procés de pèrdua d'oportunitats, doncs té matisos, i aquest seria un. És una nota que ve d'abans, no és que sigui nova de l'època moderna, però es manté.
Quan parlem de qüestions jurídiques hem de parlar, evidentment, de l'estat dotal, això és important, i el dot configura un autèntic estat dintre de la família, que és un estat que té moltes limitacions, òbviament, però en parlaré tot seguit. L'estat de la vídua i també una altra qüestió molt important, que és la necessitat de demanar consentiment en el moment de casar-se, i que això afecta en general a totes les dones de totes les classes socials. Des dels temps dels usatges fins tot el conjunt de normes i constitucions que s'aproven a partir del segle XVI, que legislativament en aquest sentit és molt productiu i molt ric. Totes aquestes regles van orientades a exigir, a requerir cada vegada més la dona aquest consentiment envers la família, al pare, a l'hereu. Recordem que estem en un sistema d'agnació hereditària, l'hereu, que seria el germà gran, si ja és òrfana, o el marit, o bé el germà del marit, qui realment estigui manant dintre de la família. Aquí s'ha de dir una cosa, no només funciona la família a nivell domèstic, tenim llinatges, tenim xarxes de famílies unides entre si, que són l'autèntic funcionament de la base de la societat. No només famílies encongides entorn a un nucli, sinó famílies àmplies. Això també ens ha de pensar el següent, la dependència múltiple que té la dona respecte d'un marit, però també a vegades i alhora paral·lelament d'un pare o d'un cunyat, si és que és el cap d'aquell clan o d'aquella família. Són realitats que és veritat que al llarg de l'època moderna es van desfent una mica i la idea és que, i a Catalunya es veu molt bé, hi ha una evolució envers el món domèstic i nuclear, però que encara al segle XVI i bona part del XVII hi perviuen. Per tant, és cert que trobem aquesta exigència, aquest requeriment en l'àmbit jurídic i en el tema del consentiment matrimonial, perquè cada vegada més, a mesura que entrem a l'època moderna i estem travessant les diferents dècades del segle XVI, veiem que la llei és cada vegada més dura respecte de la filla que es casa sense consentiment, perquè és literalment desheredada. I tot i que té dret a la legítima en forma de dot, moltes vegades els pares també la discuteixen i acaben en tribunals i en plets, òbviament. No només això, sinó que també, això és interessant, hi ha un enduriment de les penes del raptor, de l'infractor, del seductor, d'aquell que, d'alguna manera, se suposa que, per la debilitat intrínseca de la dona, l'ha forçat a concertar un matrimoni o un pseudomatrimoni, perquè no està clar legítimament si s'ha donat un matrimoni secret o clandestí, si realment s'ha ratificat canònicament, però el cas és que hi ha un enduriment tant per ella com per ell. Això és interessant de cara a la dona? És interessant, perquè la llei penal és més dura contra l'infractor. El que passa és que també sabem que moltes dones de totes les classes socials eren connivents amb aquells raptes o amb aquelles fugides per casar-se amb qui volien, malgrat ser desheretades. Perquè, bé, tot això s'està estudiant molt, però sembla ser que també hi ha un desig obvi, natural, normal, d'alliberar-se del poder patern o el poder de l'hereu que et mana que et casis amb no sé qui, com a súbdita teva, no? Dintre d'aquest marc familiar ampli. Hi ha un desig de llibertat, d'alguna manera de concebir per part de les dones un altre model de matrimoni que no estigui tan supeditat a la família. El que passa és que són casos comptats. En general, les dones són educades en un determinat ambient i segueixen els costums d'aquell ambient. Però que sapigueu que quedi clar que hi ha un enduriment progressiu. Sobre l'estat dotal, això també té una cara i una creu. La part positiva, crec que a finals del segle XVI, quan s'aprova el dret de tenuta, que significa, això té molta relació amb aquest altre
diapositiva. Quan s'aprova el dret de tenuta, que representa que hi ha un reconeixement claríssim de la propietat de la dona, que és el dot amb el qual es casa, i que després els hereus del marit estan obligats a tornar-ho íntegrament, sense que ella estigui obligada, com havia passat en els temps medievals, a fer un inventari, a demostrar els béns que hi havia en aquella casa, o que administrava el marit, perquè té l'administració, això sí, amb garanties. Això és molt important i això és un gran avenç. És veritat que quan sota el regnat de Felip II això s'aprova, no s'està pensant tant en afavorir la dona per si mateixa, sinó que s'està pensant és en afavorir les famílies, perquè hi ha una mortalitat elevada i, òbviament, si estàs protegint la vídua i li estàs donant allò que li pertany, d'alguna manera el passarà a gestionar aquell patrimoni iniciat amb un dot. I, per tant, podrà cuidar més dels seus i podrà cuidar més de la seva família. És a dir, que el que s'està protegint és aquell entorn domèstic, especialment quan en aquell entorn domèstic hi ha un hereu. Per tant, la pròpia Constitució ho deia, s'ha de zelar, s'ha de cuidar a les famílies, zelar en la conservació de les famílies, deia. És una normativa aprovada en els anys 60 del segle XVI que reconeix, com dic, aquesta doble virtualitat, el poder del dot, el patrimoni que representa el dot i el fet que gràcies al dot la dona, en el moment d'estar sola, amb ella li podrà revertir tot aquell patrimoni i el podrà gestionar. Però és clar, algú dirà, no, però el dot representa una involució respecte del preu de la nòvia que en temps medievals hi era. No, jo no crec que sigui una involució, perquè en època del preu de la nòvia i en l'època de l'any de plor, època medieval, la dona estava obligada a fer aquest inventari. I d'això provoca molta conflictivitat familiar. Ara no, el dret de tenuta implica una possessió civilíssima, és a dir, és la llei. És la llei, no cal fer cap inventari. També és veritat que hi ha dones que s'han casat amb homes molt rics i el que volen és usufructuar els béns del marit de per vida. No necessiten que els hi tornin el seu dot perquè potser és inferior. O potser les seves famílies en el moment de casar-se tampoc no el van lliurar complet. Hi ha una gran quantitat de plets, en tot cas, i això és important de subratllar, que reclamen dots impagats. En el cas de les aristocràcies i les altes burgesies, moltes vegades no es pagaven. Per què? Perquè hi va haver una inflació total enorme a la Catalunya del segle XVI. I aquesta inflació total el que provoca és dots elevadíssimes però impossibles de satisfer del tot. I què passa amb la gent que no pot tenir dot? I aquest és l'altre extrem de la societat. El cert és que, tenint en compte que el dot és superimportant per poder-se casar, tots els grups socials intenten dotar les seves filles. I tots, d'alguna manera, per poc que tinguin, encara que tinguin només 4 gallines, intenten formar aquest dot per les seves filles. De problemes i plets de dots entre les classes populars també n'hi ha, perquè recordo haver llegit la història d'una dona molt pobra que no tenia ningú que li assistís i entra a la Casa de Misericòrdia de Barcelona a principis del segle XVII i va perquè s'està queixant que el seu germà gran no li ha donat el dot i el dot consisteix simplement en una sèrie de gallines, però que això és molt important per la seva supervivència i per intentar fer intercanvis a partir d'això i poder continuar la seva vida. És a dir, que per poc que es tingui, sempre hi ha hagut per part d'aquells que manen a la casa, d'aquest sistema d'agnació excloent, intents de privar de dot a qui té dret. Després hi ha estratègies familiars que estan molt esteses i que també priven de dot i que consisteixen simplement, i torno a insistir que això té lloc a totes les classes socials, consisteix a no casar, senzillament no casar. Si tu tens 4 o 5 filles, és molt habitual, va ser molt habitual, casar només una o dues, segons t'interessi, amb un dot
relativament elevat. Un altre problema serà que si realment després els pots donar o no, i no caçar les altres, o entrar-les en un monestir, però això també implica dotar-les. El que passa és que probablement amb un dot, en segons quins convents o monestirs, menys elevat, menys ric. El cas és que de la importància del dot també veiem com a Barcelona, la capital del Principat, com a tota l'Europa moderna, s'estan estenent moltíssim les institucions o causes pia per dotar donzelles, per maridar, per casar-se. Els rics, via testament, institueixen aquestes causes pies. I és curiós, els rics les institueixen per les donzelles pobres del llinatge, per les donzelles pobres, perquè clar, les dones formen part del sector exclòs del sistema d'hereu únic, evidentment. Quan una dona hereda és perquè s'ha quedat sense germans, és perquè els primers a heredar, que han de ser barons, han mort. I casualment, doncs, mira, t'ha tocat a tu, per una qüestió de mero atzar, per la qüestió de la mortalitat. Donzelles pobres del llinatge, per tant, clar que n'hi ha moltes. I aquesta és una situació que subratlla allò que comentava al principi. Condició legal i condició jurídica, però també amb colors diferents dintre de la pròpia família. Aquestes famílies àmplies, extenses, però pivotades a l'entorn d'una autoritat concreta, a l'entorn d'un hereu baró, que és qui no només hereda, sinó que mana i decideix el futur de les seves germanes. Això és una obvietat a tot l'antic règim, a tota l'època moderna. Però també hi ha institucions, causes pies per dotar donzelles que estan ubicades en altres òrgans de poder polític i eclesiàstic de la ciutat. Abans esmentava la Casa de Misericòrdia de Barcelona, compta amb moltes causes pies per poder dotar algunes de les joves i nenes que hi entren al Consell de Cent, la Diputació del General, una vegada a l'any o cada X temps, fan com una espècie de sorteig a partir d'uns béns d'unes fundacions o causes pies, que més o menys serien fundacions, per acomplir amb aquest objectiu. Després de tot això hi ha una munió, una enorme quantitat de dones que pidolen, que no tenen res, ni dot, ni es casen, ni llar. Són aquelles dones que formaven part dels sectors amb risc, diríem avui, amb risc d'exclusió social, i que després parlaré d'elles perquè quan parlem de la condició femenina no podem, comentar una mica al principi, atenir-nos només a les classes altes, que era un percentatge molt petit, i tampoc no podem atenir-nos només als models teòrics que costaven d'aplicar quan la teva vida estava una mica entre l'espasa i la paret, entre la fam, la supervivència i continuar amb aquell model inculcat des del púlpit, el confessionari o les missions, que eren els instruments que es tenia des de dalt per inculcar aquest gran requeriment polític i moral que comentava al principi. Així doncs, l'estat vidual també dependrà de la posició de la dona. Una dona que no es casa amb un hereu, la veritat és que tampoc aporta un dot important i en el seu cas tan important és el dret de tenuta? No, no és tan rellevant. Hi ha moltes dones pobres, vídues pobres, que es troben en una situació en la qual la necessitat de demanar a altres familiars, de demanar als veïns i d'acollir-se en determinades institucions assistencials és el dia a dia. De manera que aquesta normativa gairebé no els afecta o no els interessa. Només interessarà les classes altes. Per això comentava abans que quan s'aprova el dret de tenuta sí que implica un reconeixement de la propietat de la dona i en aquest sentit d'una certa autonomia. Però d'això en seran només beneficiàries aquelles que pertanyen a sectors molt elevats, que hi són, però molt elevats i molt singulars. I evidentment, fins i tot dintre d'aquests sectors, també hi ha una altíssima conflictivitat en els tribunals civils que demostra que
per molt que estigui reconegut en la llei, les famílies moltes vegades no tornen el dot. Les famílies no permeten l'ús pacífic per part de la vídua dels béns del marit i, per tant, aquesta situació es converteix en un infern. I això és constant entre les classes altes, per moltes raons. Perquè com no cal fer inventari per tenir aquesta possessió civilíssima, a partir de finals del segle XVI, doncs no se sap el que hi ha i és molt fàcil, per part dels hereus del marit, negar el que hi ha. Però és que les pròpies famílies de les dones que s'han casat, com deia abans, hi ha una inflació tan elevada que no saben el que finalment s'ha donat o no s'ha donat. Que el marit ha mort i ja no hi és per dir el que efectivament es va donar. Els capítols matrimonials són una pura teoria. En el cas de les nobleses consta ja el dot, però d'aquí a la realitat hi ha un abisme. Sabem moltes vegades que després del capítol matrimonial davant notari, les famílies signaven àpoques, rebent o no el que hi havia, però també signaven altres papers que reconsideraven aquella inicial dotació. I fins i tot aquests papers ni existien, eren acords via oral, acords que en el si de la vida quotidiana, de les rutines de la vida quotidiana es duien a terme, però no constaven enlloc. Tot i així, cal reconèixer que la llei també va observar i va preocupar-se per aquelles dones vídues que eren molt pobres, que no tenien res, perquè o no havien estat ben dotades o simplement tampoc se sabia ben bé el que havien dotat. I era el dret a la quarta marital, una quarta part. És interessant perquè el dret a la quarta de la vídua implica, que és un dret que es desenvolupa precisament a l'època moderna, implica aquest reconeixement d'aquesta necessitat i que és molt estesa. Ara també és cert que costava molt d'obtenir. Dit això, i reitero, l'estat de la vídua, la situació de la vídua, la situació de la dotada, el problema del consentiment, són aspectes que revelen aquestes contradiccions entre el fet que la dona a l'època moderna restés, minvés les seves oportunitats, o ben al contrari, obtingués un cert reconeixement dels seus drets. Hi ha una certa contradicció aquí, però és un procés molt interessant entre les inèrcies del passat i una visió de futur sobre la família i sobre el poder dintre de la família com a expressió també del poder polític extern. Però no hem de deixar de parlar de la condició moral, que impregna aquelles normes, evidentment que les impregna. I primerament cal parlar d'aquesta etapa final del que representa la querella de les dones a l'inici del segle XVI. Una etapa final on hi ha protagonistes molt interessants i molt importants a nivell general, com és l'humanista valencià Joan Lluís Vives, que parla d'una cosa molt important. La inicial querella de les dones no posava en dubte, sinó que negava la possibilitat que les dones es formessin, accedissin a la formació, a l'educació, a una mica de coneixement. Però, en canvi, a l'etapa final de la querella de les dones ja estan convençuts o ja admeten que hi ha la possibilitat d'aquesta formació, d'aquesta educació. I per això els humanistes, d'alguna manera, subratllen aquesta idea. Formació de cara a la virtut, això sí. Podem indicar una frase que diu un miracle del seu sexe. És la frase amb què definien una dona de Barcelona, Juliana Morell, una gran intel·lectual comparativament parlant en aquella època, que va rebre una formació molt profunda, es va arribar a doctorar, va acabar monja, a finals del segle XVI. Doncs quan la gent deia és un miracle del seu sexe, el pare insistia, i és molt simptomàtic. Sí, ell ha accedit al coneixement, però no per assolir la llibertat, sinó per assolir la virtut, per consolidar la virtut. Per tant, en l'última etapa de la querella de les dones,
La virtut és la que guanya, les dones poden ser virtuoses, això és molt interessant, ja no només són astutes o dolentes o una mica aquella imatge, bella imatge d'Eva, no? La pecadora, sinó que són i poden ser virtuoses i aquesta virtut la poden assolir mitjançant la formació. I per formar-se hi ha un ideal, és un prototipus, és la Verge Maria, i de la Verge Maria parla una de les veus singulars, també valenciana, Isabel de Villena, a finals del segle XV, que ja és una etapa prerenaixentista, la Verge Maria i totes les santes de la història del Nou Testament, que som a partir del Nou Testament i de la primera època del cristianisme i l'època, tota la llarguíssima època medieval, són el mirall on fixar-se totes les dones, el mirall de les virtuts. Clar, això realment implica un requeriment terrible, un nivell d'exigència que és molt, molt digne de ser subratllat. En el cas català, perquè he esmentat Vives o Villena, que són valencians, també tenim molts i molts autors que parlen en aquest sentit i que, per tant, mitjançant el confessionari, la predicació des del púlpit o les missions a les ciutats o en els pobles van inculcant aquestes idees. El doctor Giginta o el doctor Pérez de Valdivia, que són personatges que Pérez de Valdivia va ser professor de la Universitat de Barcelona, que escriu molts llibres impresos, publicats, editats a Barcelona per primera vegada al llarg del segle XVI i parlen en aquest sentit. Marc Antoni de Camós, amb una obra interessantíssima titulada Microcosmia o Gobierno Universal de l'Hombre Cristiano, de molt a finals del segle XVI, parla de la dona, parla del final de la querella de les dones i parla de la dona virtuosa com l'única que ha de ser, com l'únic camí que aquesta ha de portar. Gaspar Sala, a principis del segle XVII, en torna a parlar i per descomptat no tenim temps aquí d'entrar amb els discursos ni entrar amb els conceptes que ells utilitzen, però hi ha una enormitat d'obres que apunten en aquest sentit, la literatura devota, de Llor, de Cases, els catecismes, evidentment a partir del Concili de Trento, que és la gran iniciativa que contribuirà a subratllar aquestes idees i a trencar definitivament amb la querella de les dones i enardir el model al qual s'ha de tendir, que és la Verge, impossible d'accedir, però s'ha d'imitar, o de les diferents santes d'aquell moment. I finalment, en els 5 o 7 minuts que em queden, vull subratllar, perquè no tingueu la sensació de que tot això són teories, que ho poden ser, la legislació apunta en un determinat sentit, protegint d'una banda la dona, però d'altra confirmant les seves diferències respecte als barons i també dintre les famílies, i la moral implica o impulsa un determinat model, però la realitat és molt més diversa i molt més conflictiva i molt més variada, i per això vull parlar d'aquestes grans diferències socials, d'aquestes vides polaritzades que gairebé no tenen res a veure entre si, però també d'agències femenines. És poc temps, però vull que us imagineu una mica aquell món tan distant entre a la cúspide moltes dones amb molta capacitat d'influir, dones catalanes, barcelonines, que van ser com Estefania de Requesens, com Anna de Cabrera, com Isabel de Requesens, de grans famílies, òbviament, que van ser lloades per Luci Marineu Sículo, per Ginés de Sepúlveda, que van ser lloades per grans humanistes d'implicacions internacionals, de coneixença internacional en aquell moment, dames de cort, Isabel de Requesens, ja ho he esmentat, però també més tard, en el segle XVII, Margarida d'Erill, és una dona amb la qual poques vegades ens hem fixat, és una dona que viu a Barcelona, que és d'una família molt important de Barcelona, que acaba la cort de Madrid, finalment acaba la cort de Viena, és a dir, grans dones catalanes que les trobem arreu, en tots els àmbits del que seria la monarquia hispànica, que són mediadores, que intervenen indirectament en les grans cases de les reines
o, si més no, en la petita política local, com ja ho he dit abans, he esmentat a Isabel de Requesens, va ser una de les dones que van acollir el rei de França, Francesc I, quan va ser empresonat a Barcelona després de la batalla de Pavia, i d'alguna manera desenvolupen allò que es diu una política femenina, la política de ser mediadores, la política de crear una cort estrictament femenina, culta, això sí, són dones que pertanyen a un espectre social molt precís i molt reduït, però que precisament són utilitzades per aprofundir en aquestes tàctiques diplomàtiques en contextos de moltes guerres, dones reformadores, les dones que van acompanyar Ignasi de Loyola quan va venir a Barcelona, dones que intenten reformar i aprofiten també l'impuls del Concili de Trento a finals del segle XVI per dur a terme aquestes grans reformes a dintre dels claustres. És veritat que es dirà, però això va implicar la fi dels beateris, dels veïnatges d'abans, de l'època medieval. És una fi relativa, és veritat que al segle XVI van minvar el número de beateris, però també aquestes dones tenen una gran capacitat i un gran interès, una gran fortalesa i autoritat privada i pública per dur a terme unes reformes que eren necessàries. Dones que, com Anna Domenge, que precisament va ser processada i examinada per la Inquisició pensant que era una bruixa i era una mística, dones que escriuen dintre dels convents catalans, també Hipòlita Rocabertí, Àngela Serafina, dones que treballen en els gremis, dones que treballen en el gremi de la seda, van aconseguir en el segle XVII que el Concili de Cent els reconegués aquest treball i que els reconegués fins i tot que poguessin vendre dintre de casa seva aquests productes. Malgrat les amenaces del gremi, dels diferents, que eren 7, gremis de la seda, malgrat els plets que els poderosíssims gremis de la seda van interposar davant els tribunals. Les dones dels gremis de la seda van treballar moltíssim, també les dones del món tèxtil, però la seda era més fàcil de treballar a casa. Per tant, dones que treballen en el món artesanal. En això no hi ha apenas diferència si ho comparem amb el món medieval. Moltes vegades sento a dir, no, la capacitat de ser per part de les dones en el món medieval dintre dels gremis, encara que sigui com a dones, com a filles dels mestres dels gremis, desapareix a l'època moderna, no, si més no, en el segle XVI i XVII. Hi ha una involucració força rellevant i també en el món de les confraries, que com sabeu d'alguna manera era el braç assistencial, també espiritual, dels diferents gremis. Dones del camp, només cal llegir el Fra Miquel Agustí, llibre dels secrets d'agricultura i caça rústica i pastoril, de principis del XVII, on veiem com la dona del Cap del Mas, la dona de l'Hereu, treballa moltíssim en aquestes unitats agropecuàries i també les altres, les que no tenien res, treballaven com a jornaleres. I ho sabem quan veiem les dones que entren a les institucions assistencials de Barcelona que expliquen que treballaven en el camp, però, igual que els homes, s'han quedat sense treball, abandonades i transgressores. Des de l'època medieval ja sabem que hi havia cases com la Casa de la Sagipsia, Casa Barcelona i d'altres en la geografia catalana que acullen dones que malviuen perquè no han acceptat o no poden tenir la situació per acceptar aquest gran requeriment, aquesta gran exigència política de ser-hi dintre de la família i moral. Però és que creix el número d'institucions, passa també a la resta d'Europa, d'acollida per evitar aquests perills en què cauen les dones, també per recloure els grups més pobres i més indigents, però hi ha una voluntat de reclusió i formació per reinserció. I això és molt interessant, no es perd l'esperança, ni políticament parlant ni moralment parlant, de la millora d'aquestes dones no virtuoses que entren a moltes cases d'acollida, cases de penedides, de ser reinsertades. La geografia, penseu que la geografia de les cases del penediment a Catalunya creix moltíssim, no només a la capital, Barcelona, sinó a tota la resta del Principat. I a Vic, a Lleida, a moltes contrades de tot el Principat, trobem noves institucions dedicades a aquesta acollida, que té, evidentment, un vessant moral molt important. Però, reitero, no és només enclaustrar les dones, és també formar-les per poder treballar en un moment donat, òbviament com a criades, com a serventes, o casar-se
acceptant algun petit dot d'algun pretendent, però sobretot reinsertar-se prefigurant o compartint d'alguna manera aquell model que s'ha requerit. El naixement de la galera, la primera pressió femenina, la primera pressió per dones, és en el segle XVII, perquè també cal ensenyar i formar que el pecat o la mala vida té un càstig. Jo acabo aquí, ja sé que al final he corregut molt perquè ja era l'hora, però la meva intenció era precisament aquesta, mostrar que hi ha un ventall amplíssim de dones, que quan parlem de les dones no podem generalitzar perquè hi ha situacions que impliquen autèntiques agències que mostren l'autoritat de les dones, aquest reconeixement, però hi ha d'altres que coincideix en el món més exclòs socialment, més de risc, que d'alguna manera se separen d'aquest model, però les institucions, la política, en aquell moment, amb moltes ànsies de centralització i de centralitzar-ho tot i controlar-ho tot, les acull per després revertir la societat i ensenyar de nou aquest model. Per mi l'època moderna i a la Catalunya moderna és això, després veurem en el món de la gran cacera de bruixes aquesta contradicció i aquest espai tan complex. Moltes gràcies per l'atenció. Molt bé, moltes gràcies. Agraïm a la doctora Fargas aquesta presentació que ens ha fet sobre la condició femenina als segles XVI i XVII. Aprofitant que encara ens queden uns minuts, abans no sigui les 11, podem obrir un torn de pregs i preguntes, per si hi hagués alguna qüestió. Tenim alguna pregunta? Si us plau, té la paraula. Perdona, és que se sent malament. Gràcies. Comentava que, gràcies per la ponència, m'ha semblat molt interessant. I m'he quedat amb el tema dels beataris, aquestes dones que promulguen un avançament en molts aspectes. Amb el tema dels beataris es diu que es promulga el tancament o la desaparició. Quina creus tu que és un dels motius o hipòtesis per fer aquest acte quan eren fonts de coneixement, de sabidoria dins dels espais religiosos? Gràcies. Primer de tot, el tancament dels beateris és molt progressiu i la veritat és que al llarg de tot el segle XVI encara els trobem. És veritat que la cultura religiosa del moment i la cultura eclesiàstica no apunta precisament a la dispersió de possibles espais d'espiritualitat lliure, sinó que el que ben al contrari apunta és a la concentració darrere del claustre d'aquests espais. I la dona és la primera protagonista d'aquest enclaustrament que dictarà ja definitivament el Concili de Trento i la seva normativa. Per això és molt lent. Les pròpies dones entenien que les dones que van, algunes que precisament van acompanyar Ignasi de Loyola en els seus inicis a la ciutat de Barcelona, pertanyien a beateris i van continuar pertanyent mentre el tractaven i mentre estava naixent un nou ordre religiós. Però també la seva gran fita i el seu esperit d'alguna manera de viure l'autoritat espiritual privada i públicament passava per fundar espais de claustre, per fundar noves institucions on desenvolupar al màxim aquesta espiritualitat. Per tant, no va ser tant, va partir també de moltes dones que van protagonitzar aquests moviments i que no és propi exclusivament de l'època moderna, a la fi dels mateixos. En el trànsit del 15 al 16 ja van minvant, perquè ja s'entén que aquelles comunitats petites necessitaven engrandir-se.
què és? És una altra qüestió que sembla superficial, però no ho és. Necessitaven engrandir-se i d'aquí ajuntar-se amb altres convents de monges preexistents o fundar-ne de nous. Que hi ha darrere també el control, evidentment també. En la història tot passa per un cúmul de variables que s'han de barrejar entre si. També hi hauria descontents, dintre i fora de l'Església, que no veien positivament aquesta posició de dones que, quan vivien en beateris, elles soles, anaven pels carrers predicant, i clar, la predicació femenina no es veia bé. La predicació havia de ser monopoli dels homes d'Església. O sigui que certament hi ha elements de discurs que van abocant a aquesta gradual desaparició. Després del Concili de Trento ja és molt més efectiu, aquesta política de tancament